Queda xulo, veritat? Bueno, no sé si ho veieu molt bé, però vos puc assegurar que ha quedat ben xulo. Però és un llibre estrany, perquè així tenim un xiquet en una pistola i així tenim a Spider-Man. I què fa un xiquet en una pistola i Spider-Man? Què tenen a veure? La cosa no és tan senzilla, com sembla, perquè el cas és que Àlex es compra una pistola obriportes estel·lars, així com sona. Bueno, se la compra en un xino, un tot a €1, però bé, resulta que funciona. Funciona i obre una porta estel·lar i el porta a una altra dimensió, la dimensió dels superherois. I ahí és on comença l'aventura d'Àlex, perquè Àlex se ve una assemblea de superherois i ha de triar quin superheroi vol ser en el futur. I ho té ben difícil, perquè clar, estan els superherois de tota la seva vida, estan els herois que admira, els que tenen molta força, els que tenen molts poders, els que tenen... Això sí, ell religiosament anirà provant cadascun dels poders que li agrada i intentant veure quin és el que més li apanya. Ara, no se li dona molt bé ser superheroi, possiblement se li dona molt millor fer amics, que és el que al final aconsegueix. Però bueno, si vos conté tot el llibre ja no té tanta gràcia. Així el teniu.